Esta exposición con el título Altres pasajes nuestras obras de Víctor Ramírez, que tienen todos una relación con el filósofo alemán Walter Benjamin. Sobretot celebrar l'art, celebrar el que és la creació, el que és l'utopia i la pintura, l'obra del nostre amic Víctor Ramírez. Fa molts anys que el conec, a part d'artista, és un gran lector, és un home de cultura, és un gran lector de poesia i això, naturalment, queda perfectament reflectida amb la seva obra. Pràcticament a totes les seves obres, a tots els seus quadros, hi trobeu escriptura, hi trobeu pensaments, hi trobeu paraules, idees que condensen les seves lectures, els seus interessos, el seu món particular i ens ofereix un tipus de pintura molt personal. Hi ha molts artistes que han utilitzat les paraules en l'obra d'art i en tenim ben a l'hora exemples extraordinaris, el nostre Miró, el nostre Tàpies. Però el que més em fascina del Víctor és la seva capacitat d'escriure, reescriure, revisar, tatxar, criticar i jo diria que aquest és la característica més important del seu món pictòric. Estem en un moment difícil, estem en un moment complex, estem en un moment de circulació d'idees que és difícil per a l'artista de simplificar, de quedar-se amb les coses essencials. I com arriba ell, per tant, a aquest art seu, a aquesta pintura que avui, aquest procés de palimpsest, aquest procés de reescriptura que hi ha en totes les seves obres. Era impressionant la capacitat que té de suggerir qualsevol obra d'una manera moltes vegades hermètica, moltes vegades secreta, i són moltes les obres en les quals ens vam entretenir a desxifrar les paraules, a desxifrar les frases, a veure d'on sorgia aquella obra, de quin llibre, de quin autor sorgia, i els darrers temps el Víctor ha estat treballant en l'obra de Benjamin i molts dels quadros que avui teniu aquí són fruit d'aquesta aventura intel·lectual, d'aquesta aventura poètica i fins i tot en els títols podreu veure l'origen d'algunes de les obres. Un poema de Walter Benjamin, un poema de Paul Celan dedicat a Walter Benjamin i obres que suggereixen obres concretes, lectures, però sempre des d'aquest treball rigorós de crítica i de reescriptura que ens fa no poder saber exactament què és el que ens està dient. I és una altra de les característiques importants de la seva obra, aquesta capacitat enigmàtica, aquesta capacitat de suggerir molts mons diversos, però sense tancar-se en cap món. I davant d'un quadre del Víctor difícilment podrem dir aquest quadre vol dir això o aquest quadre crec que diu això, perquè diu moltes coses, amaga moltes coses i per tant cada mirada, cada lector, cada visitant veu una cosa diferent i això és el que jo diria que fa que les seves obres tinguin una riquesa especial